Per multiplicar per una potència de 10, és a dir, 10 elevat a 1, 10 elevat a 2, 10 elevat a 3, només hem de pensar en moure la coma decimal. Multiplicar per 10 vol dir que la coma decimal es desplaça una vegada a la dreta i obtenim el nombre, en aquest cas, 384,2. Si multipliquem per 100, la coma decimal es desplaça dues vegades perquè hi ha dos zeros. I es posaria al final, però com que darrere no hi ha res, no cal posar la coma. Si multipliquem per 1000, que són 3 zeros, hem de moure la coma decimal 3 vegades. Això vol dir que aquí necessito posar un 0. I la coma decimal aniria al final, però com que no hi ha més nombres, tampoc no cal. Per dividir entre una potència de 10, 10 elevat a 1, 10 elevat a 2, 10 elevat a 3, només cal moure la coma decimal cap a l'esquerra. Si volem dividir entre 10, que només té un 0, movem la coma decimal un cop cap a l'esquerra. Si volem dividir entre 100, que té dos zeros, movem la coma decimal dues vegades i es queda davant del 3. Això vol dir que necessito posar 0 per tenir unitats i que la coma estigui a davant del 3. Si vull dividir per 1000, que té 3 zeros, mouré la coma decimal 3 vegades. Aquí necessitaré posar un 0 i la coma decimal a davant d'aquest 0. Un altre cop necessito un 0 que em faci d'unitats. El 0 de darrere la coma i la resta del nombre. Abans de continuar, observem el següent fet. 0,1 és el mateix que 1 partit per 10. 0,01 és el mateix que 1 partit per 100. I 0,001 és 1 partit per 1000. Dècimes, 1 partit per 10. Centèsimes, 1 partit per 100. Mil·lèsimes, 1 partit per 1000. Dècima, 10. Centèsima, 100. Mil·lèsima, 1000. Per multiplicar per 0,1, pensem el següent. 0,1, com hem vist abans, és el mateix que 1 partit per 10. Així doncs, podríem pensar en fer una multiplicació per 1 partit per 10. Si pensem en multiplicar fraccions, podem pensar que aquí hi ha un 1. Això no seria una fracció pròpiament perquè té un nombre decimal, però ens podem orientar si posem un 1 com si fos un denominador. En aquest cas faríem aquest nombre per 1, que es quedaria igual, i tindríem 1 per 10, 10. És a dir, que multiplicar per 0,1 en realitat és el mateix que dividir entre 10. Així doncs, podem canviar una multiplicació per 0,1 per una divisió entre 10. Si us fixeu, un decimal, un 0. Canviem la multiplicació per la divisió. Així doncs, en aquests casos, canviem les multiplicacions per divisions. 0,1, 10. 0,01, 100. I en el cas de les mil·lèsimes, 1000.
38,42 entre 10, la coma decimal es mou cap a l'esquerra perquè pensem en dividir, no en multiplicar. 38,42 entre 100. La coma decimal es mou 2 vegades a l'esquerra. I en aquest cas es mou 3 vegades. En el cas de la divisió, també podem canviar el decimal per la fracció. Si fem com abans i li posem un 1 al denominador, encara que això no sigui pròpiament una fracció perquè té un decimal, puc efectuar la divisió com si ho fos. En aquest cas faria aquest nombre per aquest, 38,42 per 10, i 1 per 1, que és 1. Recordeu que els uns als denominadors no cal que els posem, ja que dividir entre 1 i no fer res és el mateix. Així doncs, si us fixeu, tenim que la divisió entre 0,1 s'ha transformat en una multiplicació per 10. D'aquesta forma, dividir entre 0,1 és el mateix que multiplicar per 10. Dividir entre una centèsima és el mateix que multiplicar per 100 i dividir entre una mil·lèsima és el mateix que multiplicar per 1000. D'aquesta forma, la coma decimal, com que pensem en multiplicar, es mou cap a la dreta. Aquí es mourà cap a la dreta 2 vegades i aquí 3 vegades.